la nit, la foscor, fotografia? Sí, fotografia nocturna. Benvinguts a Projecte 52. Aquesta setmana us portem la fotografia nocturna com a repte. Bona nit, soc Sergi Boix, membre de la Llum de la Nit, fotògrafo nocturne. La fotografia nocturna per a mi és un món on pots pintar en un llenç negre tot el que tu vulguis i que la teva imaginació doni de si. En aquest cas, el repte que anem a triar podrien ser les esteles dels cotxes d'una carretera. Estem allunyats de la civilització, però podria ser en la població. Ara parlarem d'això. Vos vaig a donar uns consells mínims, bàsics, per a que vos tireu avant en aquest repte. Per exemple, objectius. Podem utilitzar des d'ultragran angulars fins a teleobjectius per a fer aquest tipus de fotografia. Hi ha uns conceptes mínims i un d'ells, per exemple, podria ser el trípode, l'estabilització. És fundamental tindre un trípode on poder recolzar la nostra càmera o un lloc segur per a poder recolzar la nostra càmera, ja que anem a fer exposicions llargues. Van a ser exposicions d'entre 2 a 5, 30, 60 segons, i és importantíssim que la nostra càmera estigui estable. Una vegada ja tinguem clar el tema del trípode o un lloc on podem tindre la càmera estable, passaríem al tema de l'enfoc, aquest gran misteri en la nit, com enfocar. Bé, si estem en una ciutat o en una població, perquè hem decidit fer les esteles dels cotxes en lloc d'una autovia, com estic jo en un pont d'autovia, en el teu poble, o des de la teva finestra, la rotonda o l'avinguda que tingues baix, o en un parc, perquè passa l'autobús i queda molt bé. En aquest tipus de casos no hi ha cap problema. Enfocar és molt fàcil. Tu t'encares al que vols enfocar, enfoques, la càmera de forma automàtica enfoca perquè troba contrast i no hi ha cap problema. El problema el tindrien en aquestes situacions. Si el que voleu és fer aquest tipus de fotografia més nocturna, un truc podria ser enfocar els propis vehicles. La vostra càmera acabaria enfocant els vehicles. Si la càmera no és capaç d'enfocar, perquè passen massa ràpids o l'objectiu no és prou ràpid per a enfocar, un truc podria ser recurrir a la hiperfocal, un palabro molt xulo. La hiperfocal és una fórmula òptica que ens permeteix tindre l'enfoc des d'un punt fins a l'infinito, depenent d'una focal, depenent del tamany del nostre sensor i del diafragma que estem utilitzant en aquest precís moment. Si no s'aclarim en la hiperfocal, podem recurrir a un altre truc. Si hem vingut acompanyats, que és aconsellable, l'important seria, per exemple, ficar el nostre company amb una llanterna a uns 15-20 metres i enfocar-lo. Si no hem anat en companyia i anem sols, hauríem de moure el cotxe, connectar les llums del cotxe, desplaçar-te uns 15-20 metres, sempre i quan treballem un objectiu entre 14 mm i 30, per exemple 35, i enfocar el nostre cotxe, que està estàtic, està parat i és molt senzill. Una vegada hem enfocat i hem rebut la confirmació, el més important és desactivar l'enfoc automàtic de la nostra càmera, perquè si no, quan tornem a disparar, la càmera intentarà enfocar i ens eixirà una fantàstica foto desenfocada. Una vegada ja hem tingut clar el tema del trípode, l'estabilització de la nostra càmera per a una llarga exposició i hem aconseguit enfocar, el nostre següent pas seria una configuració bàsica de la càmera. Quina configuració bàsica podríem utilitzar? Si estem en un lloc com aquest, podríem estar treballant entre diafragmes un F8, F16, F11, amb un ISO relativament baix, entre 100 i 200, podria ser 400, si volem exposar un poquet i captar estreles, i els temps, com us he dit abans, entre 5
30-60 segons. Si tens un disparador per a la teva càmera, pots treballar en modo bulb i augmentar-lo fins a diversos minuts, i així captaries més cel, més estrelles. Val? I si en lloc d'estar en un lloc així, estàs a casa, des del balcó de casa, o en una avinguda, o en una rotonda, o en una font, clar, enfocar ahí és molt més fàcil, però la configuració també canvia. És aconsellable tindre un filtre de densitat neutra d'uns 6 passos aproximadament, però si no, ja saps que tindràs que tancar a un f22, baixar a un ISO 100 o un ISO 50, si t'ho permetís la teva càmera, i els temps d'exposició seran més curts. El tema que vos he comentat d'un filtre de densitat seria per allò de poder allargar un poc més l'exposició, no? Captar més línies amb més cotxes. Val? I per últim me deixa l'enquadre. Si estem parlant de que en ciutat és molt fàcil enquadrar, perquè tu mires per el visor o mires per la pantalleta trasera i estem veient el que anem a fotografiar, com podeu veure, així darrere de mi l'únic que n'hi ha és foscor. És un negre, excepte per els vehicles que passen i jo. Com podem enquadrar adequadament la nostra foto i no emportar-se una sorpresa després? Bé, doncs l'aconsellable és sempre anar de matí. Anar de matí a un lloc que tu saps que n'hi ha una carretera en curves, que sempre dona molt de dinamisme a les nostres imatges. Vas de matí, veus el lloc, inclús fer alguna foto de dia, per a veure tu mateixa, imaginar-te com seria de nit. I així també has vist si la zona és perillosa o no. Després només n'hi ha que dir, doncs bueno, avui m'avellis anar a fer esteles de cotxes, vaig a aquest lloc que ja tinc controlat, sé que és segur, és còmode i vaig a tindre un enquadre que és arribar entre que fiques el trípode, enfoques, configures la càmera, l'únic que queda és disparar. Dit això, ja no me queda res més que dir-vos. Espero que gaudiu de la nit, de la foscor, dels seus sorolls o silencis i que pugueu sentir-se a gust tant o més com jo m'arribo a sentir amb els meus companys o en solitari quan deixem a fer fotografia. I l'últim, sort!